la Federació Valenciana de sempre ha entès molt bé aquesta problemàtica. Jo aquests anys he estat col·laborant molt directament en ells en el tema de la despoblació. És un tema per a nosaltres també cabdal, però és un tema que volem també expressar-lo en tota la seva positivitat, perquè entenem que en els pobles menuts se pot desenvolupar un nou concepte de ruralitat, una nova forma de veure lo rural que tinga que veure en tot el que és salut, naturalesa, tranquil·litat i aquesta nova idea de ruralitat. Pense que des d'ací, de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies, també s'està recolzant i ahir anem a dur endavant la nostra gestió aquests propers 4 anys.